Hola, avui estem amb el Quim Planella. Quim Planella és un home del Renaixement, no? D'on has aparegut? Soc del Renaixement. Has viatjat en el temps. Per l'edat soc del Renaixement, això segur, eh? Perquè és autor teatral, actor, compositor, què més? De tot. Pobre. Pobre. Simpàtic, bueno. Pues intenta. Estem aquí parlant amb el Quim Planella perquè és el director d'escena i també un dels impulsors de tot el projecte Isabel, el musical gironí. Com t'ha arribat aquest projecte i com el vas rebre i com van ser els inicis? Per sorpresa. Per sorpresa. Per sorpresa, t'ho prometo. Jo estava donant unes classes de teatre i vàrem començar a rebre uns mails d'un home que s'estava interessant doncs per l'escola de teatre, per tot el que nosaltres estàvem fent. I era una època en què, com saps bé, doncs, per la qüestió de la crisi i tot plegat, no hi ha grans projectes teatrals, no? Aleshores, jo quedo amb aquesta persona que m'envia aquests emails constantment i m'apareix doncs, el Toni Strubel amb un projecte i amb un llibret a sota el braç que era el guió primitiu d'Isabel el musical, no? Que era Isabel Cingores, que era un llibre que ell havia escrit pensant, més que tot, en un grup de teatre amateur. Per tant, l'obra era bastant senzilla, però no pel fet de que el Toni... diguem que ho va fer express el Toni, perquè un grup de teatre senzill, d'una parròquia, doncs el pogués representar. Clar, quan cau a les meves mans això, jo el vaig començar a llegir i me va proposar ell de tirar-ho endavant com un projecte de teatre musical. Però clar, les possibilitats eren molt grans d'aquest guió. I a partir d'aquí vàrem començar a adaptar el guió, en Toni em va donar carta blanca, cosa que li agraeixo molt, i a partir d'aquí vàrem crear una miqueta el llibret de la Isabel. I a partir d'aquí és quan comença la meva relació amb el Toni, que ha estat molt bona perquè és una persona a la qual doncs s'hi treballa molt bé, i a més doncs, com a productor, és un productor molt seriós, o sigui, és una persona que la producció la porta d'una manera molt, molt fidel i molt bona, no? Molt bé. Estupendo. Llavors, en base al guió, tu has creat una obra de teatre musical, la música la composa l'Antoni Mas, us trobeu, comenceu a mirar els textos, no? M'imagino, i amb el seu fill, amb el Mas, i comenceu a fer uns càstings per tenir diferents personatges. Què t'has trobat i quin pes creus tu que poden tenir els diferents participants d'aquest musical? Home, molt bé, perquè jo sempre he dit el mateix. O sigui, jo això, mira que ho he comentat vegades, eh? O sigui, dic, aquest musical és un musical d'actors. O sigui, és una obra que no es basa en una escenografia molt grandiloquent. I amb l'escenògraf, precisament, n'hem estat parlant i ens hi hem trobat, no? De dir, no posem això, no perquè el pressupost no ho permeti, sinó perquè no fa falta, saps? Perquè realment és una obra d'actors, o sigui, és una obra en la qual hem tingut la gran sort de poder tenir un càsting absolutament adaptat a les necessitats del guió. I això és el màxim que es pot demanar, saps? Perquè... I després aquesta policromia d'estils dels cantants, que això és molt important també, o sigui, aquesta combinació, l'altre dia em va trucar la regidora d'escena, la Txell, la que farà de regidora d'escena, i em va dir, diu, que maco que hi hagi aquesta varietat de veus i aquesta combinació de veu lírica amb veu lleugera, perquè això en el musical li dona una riquesa, i és veritat, o sigui, és un musical que s'ho pot permetre, això, saps? I a més, jo m'emociona molt veure que el teatre musical, pues, que s'està posant de moda i tal, però que sempre les grans produccions se les han emportat els noms i els títols anglesos, americans, sí. I que sigui un musical que el subtítol és El musical gironí. Això, clar, és que, això ens encanta, clar, no? Sí. És que a més t'he explicat una cosa. És que aquí s'hi amaga, o sigui, hi ha una cosa latent aquí que no tenim en compte, ni nosaltres ensejant, però que ens n'hauríem de donar compte, i és que estem creant indústria. Que això és molt important. O sigui, aquest musical està aconseguint una cosa que no havia aconseguit a Barcelona, el teatre musical, i mira que fa temps que se n'estan fent de musicals, i és crear una indústria. Per què? Doncs perquè no hi ha tant això de, això quan val tant, sinó allò de dir, anem a fer una sinergia
I amb aquesta sinergia anem a tirar endavant un projecte. Que a la llarga sempre hi surts guanyant amb això, no? El que passa és que el problema és que normalment, doncs clar, sempre quan es parla de producció sempre es parla de molts diners, però de coses que comencen i acaben. I després, quan vas fer un altre muntatge, has de tornar a començar de cap a una hora. En canvi, aquí dono la sensació de que hem creat, doncs, perquè ja no et parlo només a nivell d'artistes, no? Te parlo també a nivell tècnic, a nivell de teatres, fins i tot, que s'han posat tothom molt a tiro perquè això pugui tenir una certa continuïtat. Molt bé, estupendo. Explica'ns una miqueta la teva visió dramatúrgica, no? Hi ha un primer acte, un segon acte. Sí. Primer, doncs, és una mica la qüestió més dels sindicats, la presentació dels personatges. El segon, sí. Què és el que passa amb aquest, amb la diferència, perquè ja es veu una cosa més bèl·lica, més dramàtica. Sí. L'obra té tres parts. Tres parts. Claríssimes. El que passa és que, clar, per raons purament ja comercials s'ha de fer dos, no? Però l'obra comença amb una història purament, doncs, de la Catalunya costumbrista, sindicalista, la Primera Internacional, tot aquest moviment polític que va crear el dret del treballador. I després ens n'anem a una època, amb una part que és molt més bèl·lica, com tu molt bé dius, que és rescatar una miqueta de l'oblit un fet bèl·lic importantíssim de la província de Girona, que va ser el foc de la Bisbal, que va ser la revolució que varen provocar els republicans federals, en aquell moment liderats per Pere Caimó, i que és un fet bèl·lic que no es coneix perquè sempre la història de Catalunya o és mitjaval o és la Guerra Civil, però el del mig s'ha ocultat, sí, o s'ha amagat, no, o s'ha perdut. Sí, exactament. I per altra banda ens queda després una tercera part que ens parla de com era la societat de l'època, però convertit en una mena de novel·la d'intriga, quasi, després, perquè ja entrem en societats secretes, en governs governats per altres governs a l'ombra, que fa també, doncs, de que agafi un caire, potser una miqueta, doncs, més obscur, però a la vegada, doncs, ens defineix molt bé i ens dona moltes explicacions d'incògnites que fins i tot ara encara estem vivint, com és la mort d'en Prim, que ara ens n'hem assabentat, sí, sí, que el van assassinar a casa seva, sí, des de no, saps? O sigui, que encara hi ha aquests, sí, sí, misteris. Sí. Bueno, té molts ingredients com perquè sigui una mica un culebron, no? Una gran saga entorn a aquest saga, sí, personatge. Jo el segon acte et volia preguntar, és que jo veig que és com molt més, menys narratiu, o sigui, són més escenes, com que es va difuminant, és una mica brechtià, no? I em, sí, recorda molt, pues, el teu passat, la teva formació, sí, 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 a on? Sí, a on, sí, vas, sí, estudiar, sí, tu? A Alemanya de l'Est, no? Sí, sí, la història és molt curiosa, perquè jo estava en un festival de teatre a Monte Carlo, i jo era molt jove en aquella època, estava a la Sal Garnia de Monte Carlo fent un espectacle com a director. I a la festa de final d'estreno me venen uns tios que pinta KGB total i me diuen que volen parlar amb mi, no? I m'ofereixen la possibilitat de llicenciar-me a l'Alemanya de l'Est. Clar, i jo dic, bueno, i a canvi què he de fer? He de ser espia o què he de fer, no? Diu, no, a canvi, que és una cosa que he complert tota la meva vida, he complert la meva paraula, a canvi l'únic que volien és que jo sempre fes evident que ho vaig aprendre allà. Està molt bé, clar. I ara, mostres d'ara, ho estic fent també, no? Estupendo. O sigui, jo vaig dir que d'acord, i vaig estar allà estudiant a la República Democràtica Alemana, quan encara hi havia la paret, i allà, doncs, vaig estar fent, estudiant els mètodes, doncs, de Brecht, tot lo del Berliner Ensemble d'aquella època, tot Christoph Bruch, tota aquesta gent. Que interessant. Bueno, es nota aquesta empremta, sí, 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 amb l'estil de l'obra. Sí, sí. I bueno, esperem també que ens donis més projectes, que algunes de les teves composicions, de les teves obres, sí, doncs que les puguem també disfrutar, sí, després d'aquest gran projecte. Hi ha un projecte que, estupendo, ja s'està començant a cobrar. Bueno, pues, les persones que estaran veient aquest vídeo estaran desitjant... Superadeu. Bueno, escolta, com era allò que em deies del Ah, sí. Sí, o sigui, saló, punta. Sí, primer és punta, clavada, baixes, claves el tacó, sí, d'acord? Punta enrere, claves la punta i tacó. El que li costa més a la gent és fer dues vegades punta, que és el que ens costa. Ah, sí? Exactament, sí, més o menys.
va per aquí, la cosa va... Queda una mica de la flor, però...